Cause earth not too much of everything, yeah. És un cicle especial perquè es fa en un entorn únic, a la Sala Foyer de Liceu, amb uns artistes joves i de gran qualitat artística. I sobretot és especial i diferent perquè ens estem fortament relacionats amb diferents entitats que treballen diferents camps de l'acció social, donant part a la recaptació de les entrades. Els músics, escoltar les lletres, veure com treballeu perquè ells creixin, fer el seguir, és tot, que sí, és la sensibilitat. Per tant, això a nosaltres ens ha fet créixer. El cicle de música sensibles el vaig descobrir fa 2 anys i de fet era com un dels objectius. Allò, ostres, tant de bo poguéssim arribar a tocar aquí, i la veritat és que és com, bueno, com tot un privilegi per mi i per tots els músics que m'acompanyen i per tot l'equip que hi ha darrere del disc. You know they want to escape from me, because obviously they're both part of me. I need to find a balance between both of them and shoot and La veritat és que tenim moltíssimes ganes i molta il·lusió d'actuar-hi, perquè sabem que genera un ambient, un clima molt, molt bonic i de molta proximitat, no? Que és precisament el que busquem nosaltres amb les nostres cançons. Parla'm de la pluja que ha plogut. A través de les persones, que són evidents, i a través de la música, acompanya a totes aquestes entitats que en aquests moments estem tan mancades d'aquesta sensibilitat que ens dona Música Sensible. Fort, fort! I escriure, posar els peus damunt la sorra a la platja de Barcelona alguna nit de juliol. És una experiència que no havia fet mai, el fet de cantar amb una coral, no? O amb un cor, no? Amb un grup coral. I estic molt, molt content de poder-ho fer i poder-ho fer en un context com aquest. Tornarem a posar els peus damunt la sorra a la platja de Barcelona una nit de juliol. I escriurem que no es perdrà mai més la vida, que donem peu a les tres quan ja ens derrumbes al foc. Parla de la vida, cada vida, de tots els homes. Vosaltres, Música Sensibles, heu fet que nosaltres siguem visibles davant de la nostra societat, davant de les necessitats que hi ha i tota la gent que hi ha darrere nostra. Saps que a mi m'arriba i els he volgut escriure per poder cantar d'aquesta melodia. El que més m'agrada, a part del concepte, és que sigui solidari. Perquè si a sobre de convidar artistes i de que la gent pugui assistir i consumir cultura, doncs part d'aquests diners se'n van a projectes socials que valen la pena, doncs no sé, és que té tots els ingredients. I a part el lloc és magnífic, els tècnics ideals, està molt ben muntat. Voldria que fossis aquí. Creiem que és un cicle necessari perquè reivindica moltes coses importants, com pot ser l'accés a la cultura i la feina que fan molts professionals que estan al darrere d'aquestes entitats, d'aquestes ONGs. Per tant, creiem que Músiques Sensibles és un cicle únic, diferent i molt sensible. Per ser avui aquí.
Moltes gràcies. Bona nit a tothom. Moltes gràcies.